El meu nom és Esperanza Ramírez. Soc educadora social a la Fundació Tutelar Demà i soc la impulsora d'aquest projecte d'intervenció socioeducativa en l'oci. Quan vaig començar a intervenir amb els nostres usuaris i les nostres usuàries, estaven patint un fort aïllament social. Per una banda, podem parlar que era d'un autoaïllament imposat per ells mateixos, per la pròpia sintomatologia d'aquestes patologies, i per altra banda, un aïllament proporcionat per la societat, la qual encara estigmatitza a les persones que tenen problemes de salut mental. Vaig veure la necessitat de posar en marxa un projecte d'aquest tipus per millorar la vida d'aquestes persones, per retornar-los la il·lusió que a causa de la malaltia han anat perdent i per aconseguir que creessin una mica de relacions de xarxa social al seu voltant, de relacions d'amistat. Quan vaig començar a pensar a idear aquest projecte, vaig pensar que el fil conductor havia de ser la música, perquè la música és bastant terapèutica. Llavors vaig pensar que la millor manera amb la que podíem intervenir era amb la creació d'un grup de cant coral. Vam decidir fer 2 cançons només, perquè se tracta d'un projecte de 3 mesos de duració i amb un projecte curt no podíem pretendre fer 10 cançons. Era millor fer 2 cançons i ben fetes, que sonessin bé, que quedessin maques, que fer moltes i que quedessin. Les cançons que van triar les van triar d'una manera molt pensada perquè volíem que la temàtica fos un simbolisme de lo que volem transmetre amb aquest projecte. El ninot de neu parla d'un personatge, com és un ninot de neu, d'un personatge que està allà fred i estàtic, que se va transformant a poc en un personatge molt estimat, com és el Pare Noel. Nosaltres el que volíem transmetre és aquesta transformació que volíem possibilitar a partir del projecte en els nostres usuaris i les nostres usuàries. Per altra banda, la cançó d'Aquarela és una cançó plena d'optimisme i de positivitat. Transmet un missatge de com te pots anar superant en la vida. Una cançó molt adequada per a aquest projecte. És molt esperançadora i transmet la idea de que una persona amb trastorn mental pot, amb esforç i entusiasme, tenir una bona vida. Em vaig marcar diferents objectius. Un d'ells era sensibilitzar la població. Llavors, pensant en quins músics podrien col·laborar en aquest projecte, el primer que me va venir a la ment va ser el pianista Marco Mezquida, perquè per una banda tenim una relació d'amistat i per altra banda sé que és una persona molt propera, molt humil i molt humana. Me va dir, mira, tal dia vinc a Menorca a actuar, vine i me graveu. Per altra banda, en Guillem Pons, que és un baterista espectacular d'aquí de Menorca, també me va semblar una persona molt sensible i que també és un músic que m'agrada moltíssim i va gravar la bateria. Per altra banda, Xavier Moreno toca la flauta travessera d'una manera molt emotiva i molt sensible. I com que és amic meu també, li vaig dir, Xavi, tu voldries col·laborar? I també va dir que sí, va gravar la flauta i per altra banda, José Miguel Ayés ens va gravar encantadíssim de la vida al contrabaix. Ha col·laborat de 1000 maneres diferents. Ha dirigit la coral, ens ha gravat les cançons, les ha masteritzat. A més, és la persona que sonoritzarà el concert i ha estat un element fundamental en aquest projecte. Quan van començar els assajos, la majoria dels usuaris no volien venir, per lo que dèiem abans. Tenen una mena de por, una barreja d'emocions i de sentiments que els cohibien. Però a mesura que anaven passant les setmanes, cada vegada venien més contents i més contentes i més motivats i més motivades. Al final, els darrers assajos han estat una barreja d'alegria, de diversió, de confiança, d'amistat.
Al principi sí que va costar un poquet que aprengués les cançons, perquè clar, el Ninot de neu és una cançó més fàcil, més simple, però Aquarela és una cançó més complicada, una lletra molt variada, molt diferent i molt llarga. Va costar una miqueta, però al final, a base d'assajar setmana rere setmana, se la van aprendre i surt perfecta. Yo soy nave, voy navegando y mi vela eres tú. A més dels instruments que han estat enregistrats prèviament, com el piano, el contrabaix o la bateria, en el directe també apareixeran altres instruments, com per exemple la flauta travessera d'en Xavier Moreno, l'ukelele de la Mariola, també educadora social de la Fundació, els cascavells que es tocarà en Jesús, suport de la nostra Fundació, o la guitarra espanyola que la toco jo. A més, hi ha usuaris que tocaran instruments en el directe, com per exemple en Carlos, que tocarà la percussió, o en Guillem, que tocarà la guitarra. També tenim a una de les nostres voluntàries, na Pilar, que tocarà al concert als Crótalos. Van començar a gravar els temes amb la guitarra i la veu d'en José Miguel Ayés per poder començar. Llavors, la següent persona que va gravar va ser Marco Mezquida i vam anar amb aquesta base de guitarra i veu i ell, aquí damunt, va gravar el piano. Després, la següent persona que va gravar va ser en Guillem Pons, la bateria. En Xavier Moreno va estar pensant la manera de cercar una melodia que quedés bé harmònicament amb tot el que ja havia gravat. Va estar practicant a casa, jo li deia, Xavi, ho tens ja? I ell me deia, espera, que estic pensant i quasi ho tinc. I per fi un dia va venir amb unes melodies espectaculars que han adornat les cançons d'una manera preciosa. Per altra banda, van gravar les veus dels nostres usuaris, de les nostres usuàries, dels familiars i de les persones voluntàries. Van fer una sessió de gravació al local d'assaig i va ser molt divertit, perquè havia desafinades per tot arreu. Llavors va ser una tarda molt divertida. Aquella tarda jo crec que serà una tarda inolvidable en les ments de les nostres persones usuàries. Després vam demanar a la coral infantil de l'Escola de Música Els Músics de Ciutadella que si volien col·laborar amb nosaltres, perquè volíem que fos un projecte inclusiu. I què millor manera que de relacionar amb els nostres usuaris amb persones de totes les edats. I la coral infantil me va semblar molt oportuna. Llavors vam anar a l'Escola de Música i els nens i les nenes estaven superil·lusionats i a més molt nerviosos. Vam decidir fer molta difusió amb els mitjans de comunicació per tal d'aconseguir el nostre objectiu de sensibilitzar la població, de conscienciar sobre què és un trastorn mental i que això ajudés a trencar una mica l'estigma que gira entorn d'aquesta problemàtica social. Demà que atén persones amb trastorns mentals greus, ha posat en marxa a Menorca un grup de cant coral. És una activitat socioeducativa que té com a objectiu millorar la vida dels usuaris. I d'aquesta manera donar a conèixer aquesta idea i també per intentar que serveixi com a una eina per a altres entitats socials. Els usuaris i les usuàries han fet una evolució fabulosa amb el projecte, perquè han passat de tenir unes vides més aviat solitàries a formar els seus grupets d'amistat a partir de la coral i de tenir una vida social més satisfactòria. En la meva opinió, aquest projecte tindrà una repercussió en la vida dels usuaris, perquè la seva vida abans de començar en aquest grup de cant coral era d'una manera i després del projecte és d'una altra. Al principi eren vides sense il·lusió o sense satisfaccions i ara s'han transformat en unes vides una mica més plenes.